Era una campanya que es donava a molta interpretació, algunes d'elles dolentes, com que hi havia... Pareixia que no era un destí segur, un destí que pogués anar passejant per un carrer, en concret per Sant Antoni, que és allà on es va focalitzar amb tranquil·litat, i van pensar que no era el moment idoni, ni missatge idoni que volien dar després de que Sant Antoni, pues, a poc a poc, no, des de fa molt de temps, i ara, amb més potència que mai, pues, estic intentant regenerar-se i estic intentant canviar un poc de model. No? Es pareixia que el missatge, pues, era un poc equivocat, i així ho vàrem traslladar també a l'ambaixador i a l'escònsol quan van venir amb una reunió que van tenir aquí a presidència a les 10 del matí.